Estimem la terra, per això la cuidem. Aquí plantem calçots. Com podeu veure, aquí tenim diversos calçots i el que fem és aportar-li terra, d'aquí ve el nom de calçot, el calcem per obtenir el blanc desitjat de cada cama o rebrot. D'una única ceba surten moltes cames. La millor manera per evitar les plagues és la pròpia natura. Per això nosaltres plantem aquestes flors entre el cultiu que ens ajudaran en aquest control. Del calçot, la calçotada. En podem fer coca, crema, bixissuà, croquetes. Personalment, a mi m'agrada molt la truita de calçots. S'agafen les fulles centrals i es tires avall i et surt el calçot net. D'aquí a condis i de condis a casa teva.